Com a persona que vinc de fora de les terres de Lleida, espero seguir ampliant el meu cercle d'amistats com l'any passat, conèixer gent nova, idees noves i acabar formant un bon grup de classe que també m'ajudi a fer més gran els meus coneixements en quant a la fotografia i el vídeo. Acabar de consolidar coneixements per de cara més o menys al juny fer l'inscripció a la universitat i seguir estudiant. En principi el que vull és seguir estudiant programació, informàtica i tal, i penso que el cicle et dona una mica la vessant pràctica, no? Que de cara a la universitat pues, et va bé per a seguir estudiant. Aprendre moltes coses noves i és el meu primer any, és l'any d'inici, per mi amb motors i cotxes i tot això, i em fa molta il·lusió. Salir con el título, lo primero de todo, que me vaya bien y poder trabajar de lo que me gusta a mí. Espero que aquest curs se'm doni bé com el primer i res, esperar trobar feina quan acabi i tindre un bon lloc de treball. Aprofundir en el tema de programació multiplataforma per programar en videojocs, també en sector web també podem, o una miqueta de tot per després encarar-nos amb diferents empreses que donen aquí a Lleida i també a Barcelona, a Saragossa i així. Vinc de Barcelona i espero poder formar-me per poder arribar als meus objectius, que és crear una marca de roba. Doncs ja que estic ja a segon, espero aprendre i continuar estudiant el que m'agrada. Treballar amb altres persones respecte a l'any passat, així a l'hora de fer les pràctiques podrà ser diferent i podré ampliar els meus coneixements. D'aquest curs espero que sigui un curs bastant profitós i que puguem aprendre moltes coses noves i que a aquest final de curs estiguem contents d'aquests 2 anys que hem passat en aquest institut. Vinc amb moltes ganes d'estudiar i aprendre tots els conceptes de la mecànica de l'automoció. Vinc d'un grau mitjà i m'he quedat amb ganes d'aprendre més. Espero que pugui acabar bé la meva formació estudiantil i com faig moltes hores de pràctiques, ja que faig dual, espero poder entrar directament al món laboral en l'empresa en la que estic. Espero poder aprendre lo suficient per anar a treballar o per continuar estudiant.